per al curs que anem a fer? Jo he pensat fer un curs sobre gastronomia. Ens posaríem a menjar, a cuinar... Seria molt divertit. Pues jo pense que necessitaríem cuina, menjar... Massa lío. A mi se m'ha corregut una idea. Anarem a la delta per damunt d'un volcà. Però no m'agrada perquè és un poc perillós. Heu portat les autoritzacions dels pares? Ah, jo sí, però quasi se'm cau per el cap. A mi se m'ha oblidat en classe. A mi la mare me l'ha clavat en l'olla. Jo sí! Jo també, clar. I jo. L'altre dia vaig estar amb el meu oncle. El meu oncle és programador i va dissenyar una aplicació que pot enviar missatges al futur. Missatges de text? No, també pots enviar imatges i so. Al futur? I al passat no? No, de moment sols al futur. I per què no enviem un missatge al futur? Ens gravem dient algo i ho enviem. I també ens serveix d'idea per al curs. Li proposem a Toni, segur que li encanta. I a més, ell té mòbil, podria gravar-nos. Jo també vull gravar! I jo? Caldrà decir l'any al que volem enviar el missatge. Doncs 100 anys. No, 200 almenys. Doncs si és per això, 1000 anys ja que ens posem. Val, 1000 anys. Val, enviarem un missatge a l'any 3019. Així està Toni. Anem a dir-li-ho. Penseu sobre el missatge. Sí, vinga, anem. Si teniu una màquina per a tornar al passat, me podeu donar una màquina o el que sigui, o un robot que em fa els deures? És que són molt difícils i tinc molts. Ens està arribant un missatge del passat. Hola, sóc Lucía. M'agraden els gossos. Com són els gossos en el futur? Els gossos són com abans, però un poc robots. Sí, bueno. Ens han enviat un missatge. Hola, em dic Malena. Existeixen les màquines? Diu si existien les màquines. Què és això? Bueno, sé que te resultarà raro jo del futur, però jo sóc el teu tatarabuelo, pero el nieto, tataranieto. Pero he de dirte una cosa. Yo soy tu padre. Que graciós, parec jo. Hola, sóc Alba i volia saber si els animals siguen existint o són màquines, microchips, cíborgs. Adeu. Què són els animals? Siguen existint? Què és això? No ho sé. S'han extingit. Hola, jo sóc Carla i vull saber si Harry Potter existeix en el futur. Si hi ha pel·lícules noves, me les podeu passar? Claro que existís Harry Potter, pero J.K. Rowling ya no está J.K.H. Rowling. Pero ha modificado molt Harry Potter. Hola, sóc Sergio. Tinc la pregunta més important del món. Pepsi s'ha apoderat de Coca-Cola? Pues clar que Pepsi s'ha apoderat de Coca-Cola. Sí, era una caca Coca-Cola. Sí, la veritat és que sí. Hola, em dic Candela i a mi m'agrada saber que si tot serien fàbriques i si tot estaria contaminat. Pues clar que hi ha fàbriques, un muntó. I
també està un poc contaminat. Hola, sóc Yeray. Tinc una pregunta interessant. En el futur, els robots seran amics de l'home? Home, clar, si jo tinc un amic que es diu Juan, un amic robot, com no anem a ser amics dels robots? Jo tinc un germà que és robot. I jo quasi soc robot. Hola, em dic Irene, m'agrada molt Harry Potter. Seguís sent de moda? Clar que és famós Harry Potter així. I a mi m'agradava més com antes, però bueno, també seguís sent famós. Una altra que pregunta per Harry Potter. Hola, em dic Carolina i m'agrada molt Harry Potter. Ai, no, espera, que no m'entendreu. Ve de tonteria. Es creuen que encara parlem en mímica, com que no els entenem, són tontos. I si, a part de lo de Harry Potter, estem molt més avançats. I si no te'l creus, mira. ¡Petrificus! ¡Carolina, es Petrificus! Un missatge. Hola, parleu aixina o parleu aixina? A la millor parleu aixina. Bueno, el vaig explicar aixina i si no l'enteneu, no és culpa meua. Teniu màquines? Ai, jo voldria una per fer els deures perquè m'explota el cap. Clar que parlem aixina, no anem a parlar d'una manera molt tonta. Això és de tontos. I no us podem donar màquines perquè no sabem com passar-vos-lo. I els deures són el teu treball, tens que fer-lo. No vos anem a fer els deures. I ens anem a gastar una millonada en comprar-vos una màquina. Que tontos. Si teniu una màquina per a tornar al passat, me podeu dur una màquina o el que siga, o un robot que em fa els... Sí, home, un altre que pregunta per una màquina per a fer deures. No li la vaig a comprar. Li vaig anar al passat per a visitar-li. Això pot al futur. Això és raro. En el passat n'hi havia màquines per al futur i el futur no n'hi ha per al passat. Que raro. Hola, sóc Carles. Tinc dos preguntes. Teniu batedor i paperdor en els banys? I segona, teniu uns robots que vos facin tot i esteu gordos? Hala, com ha adivinat que tenim batedor i paperdor en el banc? I a més, no tots tenen robots servents. I el Simple és el més famós d'esta ciutat. Aquest és un missatge per al passat. Oli! Hello, dan marineros del pasado. Hello. Adeu. Bro. Mole. Què? No. Música. Modo invasor. Avada Kedavra. Wingardium Leviosa. Jo no sé què dir.